genials. I ara sí, el challenge d'avui. Avui què us proposem des de l'Infocar? Doncs mireu, que us feu una foto imitant una obra d'art, un quadre, per exemple. Aquest repte ja fa temps que corre per la xarxa, ja fa uns dies. I a l'Infocar ens agrada tantíssim que ens hi hem volgut sumar. Mireu, ja hi ha qui ho ha provat. Quants de vosaltres no heu fet això aquests dies? Mirar per la finestra. L'escena és calcada a aquesta obra del superartista català Salvador Dalí. Ui, aquí tornem a tenir una altra foto clavada a una altra obra d'art. Això no és casualitat. Tot plegat forma part del repte que corre per les xarxes socials Art at Home Challenge i que consisteix en això, en fer versions d'obres d'art que passin, això sí, a l'interior de casa o com a molt al jardí. Mireu, l'Helena i les seves feres peludes s'han inspirat en el quadre Suspense de Barton, un artista britànic que es va fer famós per retratar nens i les seves mascotes. I la versió de la dona llegint del Marc i el seu puc de peluix ens encanta. Ei, i si no hi ha puc, s'accepten conills. I atenció, continuem amb les feres que teniu per casa. El Pol ha refet una de les grans obres mestres de Leonardo da Vinci, La dama amb un ermini. Leonardo da Vinci és un dels artistes que més ha inspirat els participants del repte Art a Casa, com el Jan fent de Salvator Mundi. I en aquest challenge no només hi apareixen nens com vosaltres, els grans també s'han engrescat a participar. Mireu, aquest que està tan relaxat prenent el solet és Manel Trencs, un dels professors d'Història de l'Art que més ha animat a la gent d'aquí a participar en aquest repte. I vosaltres, què? Us animeu? I de pas, què us sembla si acabem amb el challenge que us vam proposar dijous passat, l'Art Challenge. Què us proposàvem, segur que us recordeu? Doncs que agaféssiu una obra d'art, per exemple un quadre, i l'imitéssiu. Ens heu enviat coses molt divertides i molt interessants. De fet, ens n'heu enviat tantes que no les podrem ensenyar totes avui, però ja anirem fent, com sempre amb els challenges. Doncs aquí teniu el challenge d'art.